El gegantí ésser del mil·lenni enguany l'acompanyarà molta música en directe. El músic Santi Arisa i la cantadora Ginesa Ortega posaran el toc musical a les campanades, amb propostes com aquestes. Per una banda, la cançó de matinada, del Serrat, perquè és com un emblema també del Nadal i de les festes aquestes, i per altra banda, doncs, una rumba catalana, que millor, perquè clar, és la nostra rumba. És com una explosió de ritme i de potència amb els quatre instruments, en aquest cas doncs, dos bateries i bidons. Més de mig miler de persones han estat treballant en el muntatge i els assajos dos dies abans que se celebri l'espectacle. Després de l'èxit de l'any passat, per aquestes campanades el guió serà semblant, amb l'ésser del mil·lenni com a protagonista omnipresent de la nit i la participació dels castellers de Sants que li donaran vida. El que volem és d'alguna manera que això quedi com a tradició, o sigui, que els nostres nets vinguin ja aquí, ja sapient doncs, que és com la bola de Nova York o com els focs artificials a la Copacabana o una tradició ja que no t'ho penses el que vas a veure. Però cada any sí que volem que l'home del mil·lenni doncs, tingui invitats. Enguany s'ha augmentat el desplegament de pantalles i megafonia perquè tothom pugui veure i escoltar millor l'espectacle. L'any passat hi van assistir 70.000 persones.